Va bé, sobre poques novetats, quan te n'estens aquestes pròximes hores, i aquest cap de setmana sembla que també tindrem molt poquetes coses a dir. Els meteoròlegs, en aquest sentit, molt de sol, temperatures altes, sobretot de dia i a zones en fora de la mà, com per exemple ha passat avui, que a Llubí, cap a l'interior de Mallorca, han arribat a 35 graus. No hem d'oblidar que som en l'estiu, i sembla que aquest estiu encara té corda per una sèrie de dies. Veurem què passa la setmana que ve, se'n sumen canvis, a partir de dimarts, dimecres, amb una davallada de les temperatures, possiblement també en precipitacions, queden molt de dies encara, però fins a les hores, tranquil·litat total i absoluta. I de fet en tenim imatges d'aquesta tranquil·litat com cada dia. Avui en començar amb aquest repàs en aquestes imatges de tranquil·litat cap a l'interior de Mallorca i cap a la vessant sud de la Serra de Tramuntana també, des de Mancor de la Vall. Fixeu-vos que pràcticament no hi havia cap nígol. Cap damunt la serra se veien aquests nígols des de l'interior, des de Sant Joan, però eren nígols anecdòtics, testimonials, un dia de sol i de temperatura de ple estiu, amb aquestes màximes de fins a 35 que s'han donat precisament no gaire fora de per aquí, a punts d'interior de Mallorca. Canviem i mos anem cap a Menorca per veure que la situació marítima també està bastant tranquil·la. Queden en fora aquests dies de temporal que tinguérem a principi de setmana. Aquest cap de setmana no se preveu tampoc una situació marítima complicada ni molt manco. I un cap de setmana que serà radiant també a Menorca, a Eivissa, a Formentera, a Mallorca, a tot Balears en general. Repassant també les fotografies que m'haureu fet arribar en el correu electrònic aquesta, que és d'ahir cap vespre, en el moment de la posta de sol des de Cala Compte, Eivissa i cap a Menorca, també amb una situació molt tranquil·la des de Ciutadella, vessant nord de la Serra de Tramuntana, també això ja són fotografies d'avui, vessant també nord cap a Solla, i en definitiva, jornades de molta tranquil·litat. Acabarem aquest mes d'agost sense complicacions atmosfèriques, sense complicacions meteorològiques, en temperatures de ple estiu, com han tingut avui, no hi ha grans canvis en aquest sentit tampoc aquestes pròximes jornades. Fotografia des d'Espui de Santa Magdalena i des de Sa Calobra també, la vessant nord de la Serra de Tramuntana. Així sortia el sol des de Navafarrana, i per acabar, ja que tenim avui l'oportunitat de comentar-ho, aquesta fotografia des de Solla, que mos deien que això és el sol d'en Gana Pastors, una situació meteorològica curiosa que se va donar ahir, el sol de Ponent enlluerna encara molt la vessant nord de la Serra de Tramuntana, la vessant de Ponent, i sembla que antigament podia dur en Gana el sol del capvespre, amb aquestes muntanyes tan enlluminades, encara feia pensar que quedaven hores de sol, quan realment allò que queda és molt poc temps. Sol de capvespre, sol d'hora baixa, que avui cap a migdia ha fet pujar molt les temperatures. Ja parlàvem ahir que les temperatures màximes avui podrien pujar respecte a jornades passades. No han pujat en el sector de Menorca, o ho han fet de manera molt tímida, fins a 32 graus cap en el Mercadal. Ahir teníem temperatures fins i tot per davall de 30, per exemple a Fornells, avui ja no. Pràcticament tot Menorca en temperatures per damunt de 30 o fregantes 30. I una mica més elevades cap a l'interior de Mallorca, 35 a Llubí, 33 a Inca, 34 a Sa Pobla, 34 també a Alcúdia, 33 a Alaró. En definitiva, ha fet calor cap en aquest sector, també cap en Esponent i cap en el Mitjorn, 33 a Porreres, 31, 32 en el cas d'Andratx, Calvià també, 32 graus. I cap a l'interior de les Pitiuses, sobretot d'Eivissa, no hi ha gaire diferències, 33 a Sant Rafel, ahir també ja les tenien, 32 a Cala de Bou. I cap a Sant Francesc, 31, ha fet calor també en el sector de Formentera. Aquestes pròximes jornades, en aquest sentit, no hi haurà gaire canvis. Aquestes hores que venen també encara vendran marcades per un front que ha estancat cap al nord de la península ibèrica. Realment és un front molt llarg, ocupa bona part del continent europeu i quedarà estancat en aquest sector una sèrie de jornades. Fins i tot podrien dir que se diluirà en aquest sector. No avançarà cap a la Mediterrània i, per tant, en principi, no hem de parlar de nígols. Continuem amb una situació atmosfèrica molt tranquil·la. Aquí tenim aquesta pertorbació estancada també en el sector de les Illes Britàniques. Ahir ja era, demà hi serà, i aquestes pròximes jornades se diluirà en aquest sector. Aquí tenim aquesta línia de front que acompanya aquestes pertorbacions i, com veus, no pot entrar dins la Mediterrània, queda bloquejada pas pas o per la presència d'aquest anticicló que sembla que serà el protagonista indiscutible fins dilluns dimarts de la setmana que ve. A partir d'aleshores s'intueixen canvis, uns canvis que de moment no tindran lloc aquí en el sector de Balears. Pensam que tindrem un dia molt tranquil demà, moltes estones de sol a Menorca, temperatures màximes sense canvi respecte a les d'avui, 31, 32 graus, a punts d'interior una miqueta més,
però en definitiva un dia d'estiu. Estiu també en el cas de Mallorca. Poden pujar un poc les temperatures màximes, sobretot en el sector de Ponent, perquè pensant que demà el vent en conjunt serà llevantat, i això farà mantenir a ratxes les temperatures a tot el sector de Llevant. També hi farà calor, però potser no n'hi faci tanta. Cap a punts d'interior no hi ha canvi, però en el sector de Ponent, terrasser d'aquest vent de Llevant sí que s'enfilarà un poc la temperatura en màximes, que a Palma, per exemple, podrien arribar a 34 graus. Sol, Eivissa i a Formentera. Pot ser qualque petit núvol prim a darrera hora en el sector més en el sud de les illes, però en conjunt moltes estones de sol i temperatures també sense canvis. Situació marítima per aquestes pròximes hores també molta de tranquil·litat. Predomina el llevant a tota la Mediterrània occidental, força 2 a 3 qualque cop de força 4 cap en el sud de Cabrera o sud de Formentera, i la mà va tranquil·la, per no dir plana, cap en el nord i una miqueta més moguda cap en el sud. No hi ha canvis importants de temps aquestes pròximes hores ni aquestes pròximes jornades. En vista dissabte, sol, i tindrem un cap de setmana, podríem dir que assoleat i completament estival, perquè diumenge també anunciant sol. No hi ha canvis al principi de la setmana que ve. De moment, dilluns encara anunciant sol, pot ser qualque pinzellà a núvols prims, vendrien de l'oest i, bé, en principi sembla que sí, que dimarts, dimecres de la setmana que ve aquell anticicló fa figa i deixaria pas a qualque pertorbació. De tota manera, no està gaire clar de quina manera mos podria afectar encara a la Mediterrània occidental i sobretot en el sector de Balears aquesta nova pertorbació, però vaja, s'intueixen canvis i se rompria un poc aquesta dinàmica tan estiuenca com la que tenim i la que tindrem fins aleshores. En definitiva, de moment, molt poc canvis a la vista, tot segueix igual, temps ben estiuenc. Que ho deixem, bona nit i fins demà.